El secret del senyor Dobbins. Nivell. Ja pots tornar al teu lloc. Sí, senyor. Escolteu-me, les vacances d'estiu ja són a prop. Cal estudiar més que mai. Si us adormiu a classe m'obligareu a fer servir el bastó amb qui sigui. Doncs ja ho sabeu, continuem amb la lliçó. Chef Thatcher, Sí? surt a la pissarra i resol l'operació que he posat. Sí. Si tothom estudiés com en Jeff, no caldria que fes servir el bastó tan sovint, em sentiu? Això és mentida. El que passa és que al senyor Dobbins li agrada pagar-nos. Si no, per què m'ha donat 20 bastonades? Només m'he endromiscat una mica. Fa tanta calor. Ui, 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 ui. Has de mirar de no dormir-te a classe. A veure qui aguanta la calor que fa. Jo crec que tots estàvem mig ensopits, però com que sempre cobro jo... Com a mínim, procura no dormir-te un altre cop. I tant, perquè si no m'estovarà. Però no sé què em passa. Quan comença la lliçó de matemàtiques, els ulls se'm tanquen. I ara que el professor es vol lluir amb els exàmens, si t'adorms ja saps què t'espera. A l'escola de Sant Lluís, on estudiava abans de venir aquí, no hi havia cap mestre que pagués tant amb el bastó. Però el nostre és diferent dels altres. Ja ho veig, ja. Mira, deixem-ho córrer. D'aquí 3 dies ja estarem de vacances. I durant 3 mesos no li veurem la cara. Ai! Què faràs aquest estiu? He fet moltíssims plans. Ah, Penso córrer aventures des del matí a la nit. però jugarem junts cada dia, oi? Està clar, Becky. Només falten 2 dies. I després 3 mesos ben bons de tranquil·litat. Hop! Està fresqueta, està molt bé. Necessito refrescar-me el cul. Oh, encara em vull de les garrotades que m'han donat aquest matí. Tu no t'escapes mai que t'escalfin amb el bastó. No, noi. Tu vigila, no fos que vingués gent pel camí. Si veus algú, m'avises. No em diràs que et fa vergonya, ara. Se't tornarà el cul com una castanya mig seca. L'aigua freda em va bé per la cuissó. Amb una mica més se'm baixarà la inflor. Em pensava que estaves acostumat a les garrotades i que tenies la pell del cul avesada al bastó, però ja veig que no. Ei, em fa l'efecte que ve algú. Eh? Tom, em sembla que és el teu mestre. Tinc més mala sort. Posa't els pantalons. Després, vinga, corre, corre. Però on vas per aquí? Mirem d'amagar-nos de pressa. Si em veu amb tu em pegarà una altra tongada de garrotades. Va, no t'entretinguis. Vaja, home. No et moguis. Ve cap aquí. Què?
sorpresa! El mestre porta perruca! No ho sabien que em portava? En absolut! A mi ningú m'havia dit mai que el senyor Dobbins fos completament calb. Quants anys li fas? Més de 40? Però què dius? Si en tingués 40 no podria pagar amb la força que ho fa. Tu no saps com tusta! Visca el cal! Vull que ho expliqui! Serà divers! M'he quedat glaçat quan s'ha tret la perruca. Creia que es tornava boig per la calor i que s'arrencava els cabells. Ja veuràs com ningú no s'ho creurà. Així nosaltres som els únics que hem vist la closca del teu mestre? Sí, crec que ho som. No sé per què no vol que se sàpiga si calb no és una cosa tan estranya. La gent gran, quan tenen certa edat o són calbs o tenen els cabells blancs... Ja he tornat. Tom, per què no pots tornar mai a casa amb puntualitat? Tia Polly, tu sabies que el senyor Dobbins té el cap com una bola de billar? Què has dit? Dic que hem descobert que el professor és calb. Vinga, no digues ximpleries i fes el favor de contestar. Per què no eres aquí a l'hora de sopar, tot i sabent, i ho saps ben bé que no m'agrada gens? És veritat que el cap del senyor Dobbins no té ni un sol pèl, Tom? Que si és veritat, ho he vist amb els meus ulls, jo mateix. Quan el sol li tocava la closca, brillava tant que m'ha enlluernat. Tom, deixa aquest tema ja. Però si és cert que el senyor Dobbins està complet... Em vols contestar d'una vegada per totes la pregunta que t'he fet? Com ho has sabut que el senyor Dobbins és calb? Perquè l'he vist al rierol. El mestre s'ha tret així la perruca i després s'ha refrescat el cap amb un mocador xop d'aigua. Ah, així doncs tot el cabell que porta és postís. Sí, quan l'he vist m'he espantat. Mai no m'havia imaginat que estigués tan calb. Ah, doncs ningú en tot el poble ho sap que porti perruca. No m'ho hauria imaginat. Què hi ha per sopar? Tom, encara no m'has contestat la pregunta que abans t'he fet. Adéu! Becky! Becky! Hola! Vols saber un secret que només sé jo? Digue'm-el. El senyor Dobbins és completament calb. Què? De veritat? Sí, sí, ho he vist jo mateix. Veniu, el senyor Dobbins és calb. Vaig veure com es treia la perruca. El Tom ho ha vist, és calb, ben calb, tot pelat, pelat, pelat. Porta perruca. En Tom ho ha vist, a prop del rierol. Ja es va refrescar el cap amb un mocador. Diu que és calb, que es va treure la perruca i es va mullar el cap amb un mocador. Durant els 3 mesos de vacances cal que repasseu cada dia les lliçons que hem donat en tot el curs. Perquè si no, si només us dediqueu a jugar, se us buidaran els caps completament i oblidareu les poques coses que heu après. Per tant, perquè us hi aneu acostumant, avui al matí el reservareu per estudiar sense mi i en silenci absolut. Jo, mentrestant, estaré corregint els exàmens a l'altra classe. Entesos? Tom, jo crec que ens has enganyat. Jo tampoc m'ho crec que porti perruca. Ens estàs aixecant la camisa, no és cert? No he deixat de mirar-li al cap ni un moment i estic segura que no porta perruca. Si us heu cregut el que ha dit en Tom és que sou una colla de babaus. Així que no em voleu creure, Us dic que ho vaig veure jo mateix i si no, pregunteu-li a en Hug. No valdria més preguntar-li al mateix senyor Dobbins? Esclar, i qui li pregunta? En Tom, qui vols que sigui? Jo no li haig de preguntar a ningú, ho he vist amb els meus propis ulls. Té raó, pregunta-li tu, bé. Ni boig, no vull que em pegui una tongada d'aquelles ni parlar-ne. Creieu que ens pagaria per una cosa així? El senyor Dobbins pega per qualsevol cosa. Però si no t'ho creus, pregunta-li tu. A mi em fa molta por, no m'atreveixo. Escolta, Tom, si vols que ens creiem el que ens has explicat, hauràs de demostrar que és cert i no és una bola. Però això és impossible. Tu mateix, si no ho demostres, és que ens has mentit. No et fot. Quina llàstima que no puguem tocar-li el cap per comprovar-ho.
nois, que ve el professor! Ah? Es pot saber què vol dir, això? No us he dit pas que us poséssiu a dormir, sinó que estudiéssiu les lliçons que volguéssiu. Volia que comencéssiu a acostumar-vos a estudiar sense mi durant l'estiu, però com que això és impossible, rebreu tots sense excepció. Començarem, les nenes. Senyor Dobbins, jo no m'he dormit ni un segon, li ho puc jurar. Aleshores, per què no has despertat els companys? Professor, jo sí que els he despertat a tots. Haver-ho fet abans quan estaven sols. No serveix de res haver-los despertat quan jo ja era aquí. Vejam, la primera. Endavant, la següent. Pagar les nenes és una... Em venen ganes d'esgarrapar-me. Pobre Ami, està plorant. Ens venjarem. Què? Has dit venjar-nos? Això, venjança. Com? Ja m'ho pensaré, com. La següent. Ràpid. Puc, Caiet. Qui? Ai! Ui! Què et passa? Avui també t'ha escalfat el mestre? Ah, On dia, quin mestre que teniu? Sembla un domador i encara sort que no hi vaig a l'escola. escolta, m'hem decidit venjar-nos del senyor Dobbins. Venjar-vos? N'hi farem una de grossa. Però què dius, home? Si arriba a saber que en prepareu una, us pagarà fins que tots tingueu el cul com un tomàquet madur. Per això t'he de demanar un favor. Si ets el meu amic, ho has de fer. A veure, de què es tracta? Mira, no seré jo qui es venjarà, sinó tu mateix. Què dius? A tu no et podrà fer res i no li estranyarà que li facis una broma pesada. Et té tirria, però també sap que tu no el pots veure. I què cal fer, doncs? Aleshores acceptes? Però jo... Digue'm quin pla tens. Farem una trampa a terra, què et sembla? Explica'm-ho millor. Farem un clot molt fons i l'omplirem d'aigua fins a la meitat. Farem que hi caigui... Ai, ai, ai! No et sembla una bona idea? I creus que això sortirà bé? Tot depèn de tu. Hauràs de fer que caigui a la trampa. I què hauré de fer jo per aconseguir-ho, Si li fas una broma pesada, segur que t'empaitarà. Ja saps com es posa per qualsevol cosa. I llavors me l'emporto cap a la trampa, és això? Exacte. I què passa? Que s'hi fica de potes? No sembla difícil. És clar que no, Huck. Et garanteixo que aquest pla no pot fallar, t'ho dic jo. Què hi ha? No em vols ajudar? Ei, tu, ja n'hi ha prou d'acabar. Ha de ser més fons. Però es pot fer mal quan caigui i la faríem bona. No et preocupis, hi ficarem força aigua i fang. Així serà un bon basalot fastigós. Sí. No es nota gens ni mica. Si un s'hi fixa bé, sí, però si es ve corrents i pensant una altra cosa, no te n'adones. I què farem perquè m'empaiti i arribi fins aquí? Ja se m'acudirà alguna cosa, no pateixis. Ei, posem-hi aquest senyal, no fos que hi caiguéssim nosaltres. Bé, aquí. Òndia, pensant-ho bé, jo no n'estic segur que el mestre vingui darrere meu perquè li digui professor Perruques. Sí, crec que tens raó. Hem de pensar una cosa que no falli per portar-lo fins aquí. Cal trobar la manera. Ha de ser una cosa que l'empipi molt perquè es decideixi a empaitar-me. Exacte. Hem de pensar en una cosa que li importi molt. Molt rebé, ara és perfecte. Quan arribi aquí haurà de fer un salt d'1 metre o caurà al forat. I jo no crec que ho salti. No sé què dir, deixa'm-ho provar. Això, molt bé, Huck. No se m'acut res. Ai.
si li robo la cartera i vinc volant cap aquí? No sé, noi. Ja ho tinc! Oh! Doncs sí que... Dóna'm la mà. Se m'ha acudit una idea genial. Amb aquesta lliçó es dona per acabat el curs. Si reflexioneu una mica, us adonareu que no heu aprofitat les classes com calia. I tinc la impressió que per les maleses d'un sol alumne, els altres no vau poder concentrar-vos. Tal com us vaig dir ahir, espero que no us oblideu d'estudiar cada dia durant les vacances. I espero també que, a més d'estudiar, mediteu de tant en tant les garrotades que heu rebut i que teniu ben merescudes. Tom, digue'ns on anem, home. Anem cap al pont. I ens hem d'esperar allà fins que arribi el senyor Dobbins? Sí. I és veritat que només haurem d'estar-nos allà i mirar? Ahà. Puc! Puc! Soc aquí! No tens calor aquí dalt? Gens, m'he buscat un ombra. I el gat? És aquí, al meu costat. Creus que és un bon lloc? Sí, molt bo, que tothom es quedi aquí i no es mogui, eh? Heu de saber que en Hook ens ajudarà molt i que gràcies a ell ens podrem venjar del que el senyor Dobbins ens va fer ahir. I què li penseu fer, Tom? Paciència, ja ho veuràs. Jo no voldria que el senyor Dobbins prengués mal per fer-li una broma pesada. No t'amoïnis, que no prendrà mal. L'únic que volem és venjar-nos de les garrotades. Sí, i serà una bona revenja. Ah, encara és d'hora, però no estaria malament que algú vigilés. Així sabrem quan ve i ens podrem preparar millor. Jo faré de sentinella. Aquí estic bé? Sí, molt bé! Quan el vegis, avisa'ns! Escolteu-me tots, és molt important pel nostre pla que el senyor Dobbins es pari exactament en aquest lloc. No ho oblideu. I quan li hauré de donar el ram de flors? Li dones quan l'Alfred hagi acabat el discurs. Hem d'intentar que es pari aquí exactament i s'hi estigui una estona. No sé què tinc, el cor em batega molt de pressa. Us garanteixo que serà genial, ens ho passarem com mai. Ja ve. Que ve el senyor Dobbins! Vinga, tothom en renglera! Poseu-vos en renglera! Què és això? Es pot saber què feu aquí? L'estàvem esperant, senyor Dobbins. Bé, què voleu? Com que avui comencen les vacances, hem pensat que el comiat havia estat una mica pobre. A més, li volíem dir que estem molt agraïts per tot el que ens ha ensenyat i per això hem decidit fer-li un present com a mostra del nostre afecte. Ah, doncs jo no m'ho esperava. A mi el ram de flors, va, dóna-li. Sí. Moltes gràcies a tots, nens. Vull dir-vos que ara sento molt allò d'ahir. Crec que vaig ser massa dur i, malgrat tot, vosaltres, nens... Què és això, maleït? Qui ha estat? Baixa de seguida! Senyor mestre, per què no em regala aquesta perruca tan No ets en maca? Hook, el vagabond! Maleït trinxeraire! Baixa de què? Si no baixes, pujaré jo! Ja baixo, senyor, no es posi així. Si vol la perruca, vingui a On buscar-la. t'has ficat? Vine aquí, pinxo! Poca vergonya! Vol la perruca, senyor mestre. Torna-me-la, mala bèstia!
destrossaré! Dóna'm-la de seguida! Tingui la cavalera! Visca! Així va ser com ens vam venjar del senyor Dobbins per totes les garrotades que havíem rebut durant el curs. I ara, quines vacances més estupendes! Sant Petersburg és molt divertit a l'estiu. A més, per les vacances venen molts firaires i a vegades titellaires. Però en Sid, aquest rata sàvia, no sé per què, però sempre ho espatlla tot. De tota manera, jo estava disposat a divertir-me fos com fos.